Una felicitació molt cordial en el projecte Homo, sobretot per aquests 32 anys de feina intensa, de dedicació exclusiva, d'atendre molt bé les persones que es troben amb aquesta necessitat. És cert el que diuen, que el projecte hauria d'arribar un dia que no hauria d'existir, però mentre hi hagi situacions de conflicte personal, de persones addictes a la droga, de persones que cauen tan fàcilment a l'alcoholisme com en aquest moment també molt de joves, el projecte és necessari. I no tan sols és necessari, sinó que tots hem de fer el possible per posar-hi de la nostra part. Aquesta felicitació, per tant, vull que sigui de donar coratge, de donar ànim i comptar sobretot en la nostra col·laboració. L'Església de Mallorca, amb tots els seus participants, estem disposats a ajudar en tot el que sigui, com tantes vegades també ja hi hem participat i també hem vist els resultats que té. Per això, una vegada més, per molts anys,